Escriu una novel·la. Molt bé. Escriu una novel·la. El primer de tot, has de tenir coses a dir. Això el primer. Has de dominar la llengua amb la que vols escriure. És el més important de tot. Fixeu-vos, a mi m'agrada molt d'explicar-ho això. Si jo no hagués anat a aprendre la meva llengua, la llengua amb la que jo pensava i sentia, si no l'hagués anat a aprendre bé, jo no hauria escrit mai. Ara no seria aquí, aquesta novel·la no existiria. Tot va sortir perquè vaig anar a aprendre la meva llengua. La de cadascú, eh? Cadascú ha d'escriure amb la llengua que sent, que pensa. Però l'has de saber escriure bé. L'has de dominar bé. Si no domines la llengua, no tens eines per dir, per poder explicar bé el que penses. Si no ho expliques bé, no queda bé. Tu pots tenir el cap. Però si no tens l'eina més important, que és la llengua, si no la tens, tu no pots expressar els teus sentiments bé. Aquesta és la base. Doncs, ja ho dic, primer tenir coses a dir, després la llengua, i després, esclar, les tècniques. Tot això ho apreneu vosaltres aquí, les tècniques. I a partir d'aquí, doncs llavors ja cadascú que s'ho munti com vulgui. I escriure, i escriure, i llavors sí. No baixa, no li passa com a Sant Isidre, que diu que mentre dormia baixaven els àngels i llauraven per ell. No, aquí no baixa la inspiració, no l'espereu la inspiració que baixi a escriure, no. És treballar, hores de treball, és tripar i tornar a començar. I tot allò que no serveix, tornar a començar. I buscar la paraula, aquella paraula, un adjectiu, de vegades, l'adjectiu adequat, pot estalviar escriure una pàgina, home, hem d'estar pensant els arbres també, no gastem més paper del compte. Un adjectiu, l'adequat, però costa molt de vegades de trobar aquell adjectiu, eh? Però l'has de buscar. Ni un professor que havia tingut, a mi m'ho havia dit això, no et sàpiga greu perdre 2 o 3 hores per buscar la paraula que toca en aquí. Perquè llavors, quan tu llegeixes, tens la satisfacció de que és aquella la paraula, la que calia. I esclar, això costa molt, molt esforç. I que això, toca aquí de dir-ho, una escola toca de dir aquestes coses, perquè és el que, clar, per això us ho dic, perquè és que és la pura veritat. Jo ho he posat en pràctica sempre, sempre. I jo espero que m'esteu, que em pregunteu més coses, perquè veieu que del que em pregunteu surt. Digues. I et volia demanar si d'un bon principi vas tenir clar narrador o vas fer algun canvi a l'hora d'escollir narrador? No, el tenia perquè això del narrador aquest, jo d'això en dic, com vaig dir una vegada, faig un narrador que estalona els personatges, els estalona. Un narrador vol dir que em va molt bé aquest sistema, perquè esclar, si tu a l'hora d'escriure, tu dius, és que vull explicar moltes intimitats, potser que agafo una primera persona, llavors et trobes que aquella primera persona, vas molt endins d'aquella persona, molt, però només d'aquella. Llavors, tot el que expliques amb una primera persona dels altres és molt subjectiu, perquè ho expliques des del punt de vista d'aquella primera persona. Llavors, esclar, el millor és una tercera persona, però la tercera persona sembla que no et convidi a entrar tan a dins de cada personatge. Llavors, esclar, esclar, té trampa, perquè per escriure, mentre ho facis bé, pots fer de tot. S'ha de fer bé, però podeu fer de tot. Podeu fer totes les trampes que vulgueu, si les feu bé. Llavors, agafes, jo és el que vaig fer, agafo una tercera persona perquè m'era més fàcil, a mi m'agradava acostar-me a tots els personatges, ja us he dit que jo els interioritzo tots, per tant, jo estic dintre de tots. Llavors, agafo el narrador i m'hi acosto, m'acosto al personatge, m'hi acosto tant que arriba un moment que es confon el narrador amb el personatge i tu no saps si és el narrador que t'ho explica o és el personatge que ho pensa. I això a vegades és tan senzill com si, per exemple, és un de sol o bé hi ha dos, tan senzill com dir ell o ella. En el moment que dius ell, ella, queda com íntim, perquè un mateix també diu ella, també ho pots dir. Ara, en un moment donat, tu dius, no m'interessa, vull recuperar el narrador. En el moment que recuperes el narrador, li dius el nom. Si es diu Joan, dius el Joan. En el moment que poses el nom, ja el narrador ja ha fet aquella passa enrere, ja torna a ser narrador i prou. I això és molt senzill. Senzill i complicat, però senzill quan t'hi acostumes. O sigui, jo en aquesta novel·la
Ho vaig fer i ja ho havia practicat també l'altra, la segona novel·la, aquesta que dic que sortirà, ja ho vaig fer. També ho vaig fer perquè m'agrada molt fer això. Això no vol dir que ho faci sempre, eh? Perquè llavors també potser també val la pena de fer coses noves per veure com et surten, també agrada, no? Provar coses noves. Però va molt bé. Jo us recomanaria, no sé què us recomanen les professores, però jo per una primera novel·la, una tercera persona va més bé perquè... per exemple, tercera persona i passat. Passat perquè, és clar, quan tu expliques, si expliques una cosa, un narrador explica una cosa, ho explica perquè ja ha passat. Llavors, el tercera persona passat va bé. I com que ja tenim prou complicacions quan comencem, va més anar una miqueta a la segura. Tampoc no ens compliquem tant la vida. Ara no sé si us dono un mal consell, eh? Renyeu-me si vas. Les professores francès. Sí? Doncs bé, pregunteu unes coses. I més en aquest cas, que era una novel·la tan coral, no? O sigui, que una primera persona aquí no hagués sigut i que no hagués estat aquesta novel·la. No hagués sigut massa sovint. No, però ens ha portat molta feina el narrador, també. Ens ha portat feina. Sí. Digues, digues. Com això que deies, que és una mica autobiogràfica, no? No, no, no. Bueno, aquesta és l'altra, no. No, autobiogràfica en absolut. La Cèlia tampoc. No, la Cèlia tampoc. Els personatges, jo ja us he dit que jo els interioritzo tots. Per tant, diu, quin personatge ets? Avui això m'ho han preguntat molts. Quin personatge ets? Jo sóc tots els personatges. Tots, però no us ho dic per dir, no és una frase. Jo he estat tot dintre de tots els personatges. Jo vaig voler explicar, esclar, jo vaig viure 20 anys en una colònia, per tant, jo volia explicar que em sentia presonera, que em sentia dins d'una gàbia, però fixeu-vos que la Teresa se sent dins d'una gàbia, i la Teresa, i la Cèlia també, jo no puc passar la Cèlia i la Teresa, no puc passar totes dues, sóc, vull dir, a mi no em poden pas haver passat les coses de totes dues. Vaig agafar aquests dos personatges perquè és una de les coses que més volia remarcar jo, que em sentia presonera. Jo com a persona dins d'una colònia, jo em sentia presonera. I aquesta és una de les coses que vaig voler mostrar. Però llavors, què explico jo? Explico històries totalment inventades. Fixeu-vos que hi ha a la primera pàgina, un incendi. Allà jo no recordo que n'hi vagi haver cap d'incendi. Segurament que n'hi va haver, perquè a les fàbriques sempre hi havia d'incendis. Jo no recordo cap incendi. Però, per descomptat, el que no hi va haver mai és cap mort. Llavors, si la novel·la, l'eix d'aquesta novel·la és qui va matar o per què es va morir, diguéssim, tota la trama és el tema aquest de per què es va morir l'Isidre. Aquest és la trama de fons. Jo aprofito això, llavors, per explicar tot el que a mi m'interessava. Jo quan volia escriure la novel·la, que es fa primer, la vaig pensar molt i molt temps abans la vaig començar. Jo quan volia escriure la novel·la, volia escriure el que passava a les colònies, tot. Els amos i les xafarderies també. Són dues coses, dues de les coses que a mi em van fer patir més. Llavors, per poder explicar això, jo em vaig començar a inventar una història. Vaig pensar, si jo només explico això, els costums, serà una cosa tan avorrida que la gent tancarà el llibre. Doncs jo m'inventaré una història trepidant, una història que hi hagi... doncs que hi hagin secrets, hi hagin coses per cridar l'atenció. Per tant, tota aquesta part de la història és tot ficció. És el que jo em vaig inventar per poder colar el que realment jo volia explicar, que era com es vivia a les colònies. Però llavors, com es vivia a les colònies, jo no podia explicar tampoc històries que haguessin passat de veritat a la colònia, perquè era un passat, però un passat proper, de la mateixa manera que jo encara era viva i ho recordava, gent com jo ho recordarien. Imagineu-vos quins problemes m'havia posat jo que hagués explicat la història de la gent. Allà a la colònia m'han passat més grosses de les que jo explico aquí. Però no es podia pas explicar. No hi ha ningú que em pugui dir, escolta'm, que has explicat la meva història. No he explicat la història de ningú. El que passa en els personatges és tot invenció. Tot. No hi ha res autobiogràfic. No n'hi ha. Jo explico com es vivia, però d'una manera general. El que passa que llavors, jo ho faig sempre amb totes les novel·les, jo m'imagino que això tothom ho fa. Jo tinc ganes de dir una cosa. Llavors, m'invento una història que em permeti explicar allò que vull explicar, però no amb la mateixa història. El que sí que és són els sentiments. Els sentiments sí
que són autèntics, però les històries no. Per exemple,